El temps. Com es mesura el temps? Es pot mesurar en dies, en anys, en segles. Per unes campanades o pel reflex d'un mirall. Per fotografies o per allò que no hi era i que de sobte hi és. Però a Barcelona pensem que el temps es mesura d'una altra manera. Pels fets, per les fites, per la capacitat d'imaginar mil possibilitats dins d'una sola possibilitat. La mesura del temps per nosaltres és la quantitat d'esforç, és el volum d'idees, és el pes del talent. És per això que Barcelona s'ha convertit en un hub d'investigació i de tecnologia, però també d'espontaneïtat i d'alegria. Un lloc que inspira el talent de persones de molts països que es reuneixen aquí per compartir innovació i, alhora, felicitat. Quants dies durava un dia de Gaudí? Quants anys cabien en un any de Miró? El temps aquí no es mesura amb un rellotge, sinó amb cada projecte que neix, en cada repte que comença, amb cada nou pensament que ens inspira. Aconseguir allò que és prodigiós, com deia Dalí, depèn de canviar els números del rellotge per cada una de les nostres passions. Les agulles per l'esforç, les campanes pel talent. És el que fa que el temps deixi pas a la vida, a la felicitat, que deixi pas al futur. Aquest és el nostre secret. El secret de Barcelona. Barcelona inspira.